Divendres 25 de febrer, 3:45 del migdia. S'acaba de fer la pregària a la mesquita de Tio Bon i ara el nostre col·laborador Malik Koli, darrere meu, està reunit amb les dones grans que practiquen l'ablació. Són elles les que en un primer moment han de dir sí o no al nostre manifest. Si elles diuen que sí al nostre manifest i el signen, això voldrà dir a la pràctica que en aquest poble de Tio Bon no es practicarà més l'ablació. No és fàcil. És un tema molt arrelat que porta segles practicant-se. Si elles no accepten aquest manifest d'Acció Solidària del Vallès, hem de seguir treballant i hem de seguir treballant amb les noies joves, però el camí serà més llarg i més difícil. I cada dia, cada mes, bé, potser cada dia o cada mes no, però cada 2 o 3 anys es seguiran mutilant nenes petites d'entre 0, 4 o 5 anys. Per tant, aquesta reunió d'ara amb Malik Koli, la seva força dintre d'aquesta població de Tio Bon és molt important per veure què resolen aquestes dones i veure quin és el procés del projecte Prou Ablacions d'Acció Solidària del Vallès. Kalilou nos presentó, Kalilou aujourd'hui c'est mon frère, es mi hermano. Dani Kalilou Diat Atiol. Je suis son frère Alulum. Dani yo. Il est mon frère Añuguet. Hoy, Dat. tengo aquí a mi otro hermano, que es Malik Koli, y la familia Koli, Karala Koli, la familia Koli. Gracias a ellos os podemos conocer a todos vosotros. Vosotros nos trasladáis vuestras necesidades. Mi pop wanji me def ñasaho ko ko de hecilale wana sanjula bi ko waji solay akoko re kan hecilale mar ku jow ummi sul bab man ko sallah El cas de santé, da baba loptane post de santé, di poste de santé imprimé baba de loptana la escuela, baba l'école el colegio. baba di CM Y como sabéis, el año pasado y hemos traído material sanitario y escolar. Este año en proyecto de Acción Solidaria Vallès hemos podido reformar un pabellón completo de la escuela. Nosotros el dinero para los proyectos como el de la escuela o como el del post de santé, el dinero no es nuestro. Nosotros traemos material y arreglamos la escuela con dinero del Ayuntamiento de Sant Quirze del Vallès. Wanku passe mi wanku no mo di matériel peinture en ko lo mi ko sanko sella mi tu sati mairie yo li yati sukali en en Sant Quirze del Vallès. La escuela, por ejemplo, con la Fundación Jesús Serra del Grupo Catalán Occident. Fi yan ko mi Jesús Serra yo seni ko sati brokabati baba l'école yan ko kamina. Escuelas de Sant Quirze, Se l'école sati bo hini sukali centros de asistencia primaria, post de santé si l'optanalil y personas en particular que dan dinero para los proyectos. Nuestra ética y la ética de estas entidades y personas es contraria, como también es contraria a la ley en Senegal. Desde el año 99
bi MT encore mi 99 La práctica de la ablación. sunna yang kunara ko kane ni man secondaire Sénégal la latio ko la latio. Sé que es una costumbre muy arraigada entre los diolas. Dane daha has chosan yando hase pio do lal. Pero pienso que hemos de avanzar en según qué caminos. Dane bare dama mamun jamamer bu jelena banorabu. Y muchas veces la cooperación lo dice la palabra, cooperación. Y me gustaría que en el bluff, Tío Bon fuera el primer pueblo donde se firme una pro-ablación, un basta a la ablación, frenar la extinción. Es todo lo que... Contra la ablación. Y ahora sabemos, están de acuerdo con todo lo que el pueblo ha decidido de hacer. No problema para esto. Ir a casa y vuelves en tu casa. Todo lo que vais a traer para el pueblo. Que llega en buenas condiciones. Salud. Lo que estás haciendo en tu país. Encore une fois, Enrique et Association Solidaria de Valais. Merci encore à mon frère pour piloter le projet avec toi et toute l'association. Nous disons merci pour vos réalisations. Par rapport à ce qui nous réunit aujourd'hui ici, Tchobong, de par toutes ses franges, a dit non à la mutilation sexuelle. Nous avons dit non en conformité avec les lois du Sénégal. Nous avons dit non avec les conditions d'hygiène. Nous avons dit non pour que demain, nos enfants ne puissent nous reprocher quoi que ce soit dans le domaine de la santé et de l'hygiène. Merci encore une fois. Gracias. Gracias, gracias. Abaraka. Penso que el moment és històric. En cap moment estic convençut que els meus companys i jo mateix, Acció Solidària Vallès, pensàvem que amb un acte com aquest podríem dir que una població està lliure de l'ablació. Però avui aquí està tothom del poble. Estan les persones grans, les velles, que practicaven l'ablació, els 5 imams, l'alcalde, els vells de la població. No és una paraula despectiva, ells s'utilitzen vells i velles. Tota la població està aquí. I avui es pot dir que avui, 25 de febrer de 2011, a 3:45 de la tarda, Tío Bon, a la població del Bluff, a la Baixa Casamans, acaba de dir no a l'ablació i es considerarà una població lliure d'ablació. I estic convençut que això ha d'enfortir els llaços entre Sant Quirze del Vallès, Acció Solidària del Vallès, i aquesta població de Tío Bon que tant estimem i que el 2006 vam començar a venir aquí i vam començar els projectes.
Aquest any s'ha fet un pavelló de l'escola. Estic convençut que en els propers aquesta escola es reformarà. Estic convençut que la Cas de Santer s'està equipant com un post de Santer, gràcies a Acció Solidària del Vallès. Gràcies per l'escola a la Fundació Jesús Serra, gràcies a l'Ajuntament de Sant Quirze del Vallès, gràcies a moltes institucions i gràcies a tothom que dona suport. Ara, això és un gra de sorra dins de Casamance. S'ha de parlar a Tionquesil, s'ha de fer tot el bluff, i el que avui s'ha fet aquí s'ha de repetir amb totes les poblacions del bluff. Com abans d'ahir es va fer a Diatacunda. A Diatacunda es va fer quelcom semblant, avui ho ha superat. I a Diatacunda també s'ha de parlar per tota aquella zona, la zona propera a Kolda, a la carretera de Kolda, de Ziguinchor a Kolda, on els Mandinga i els Balan practiquen l'ablació encara més que el poble d'Iola. El poble d'Iola està considerat que un 60% practica l'ablació. La població, els pobles Mandinga, és quasi d'un 90%. Hem de ser en aquests llocs per fer actes com aquest i anar declarant poblacions i comarques lliures de l'ablació. I pensem que hem de donar gràcies a Malik Koli, el nostre col·laborador, perquè en gran part ell és el que ha aglutinat totes aquestes persones i estic convençut que sense el seu ajut això no hagués estat possible. Pensem, Acció Solidària Vallès, que avui, 25 de febrer de 2011, és una data històrica en la lluita contra l'ablació. Prou ablacions. Trobareu tot a proablacions.cat. Anirem publicant els reportatges i les altres ONGs penso que totes hem de treballar conjuntament i nosaltres anirem publicant tot el que es faci perquè cada una amb la seva població vagi posant el tema damunt de la taula i l'ablació es vagi erradicant d'una manera sistemàtica. Som al segle XXI, som a l'any 2011 i en 1 o 2 anys, en molts llocs de Casamance i en molts altres llocs on es practica l'ablació, aquesta s'ha d'erradicar.